Aquest cap de setmana ha finalitzat el Campionat de Catalunya per equips de veterans Super Sènior, competició que s'ha jugat a les pistes de l'Àurea a l'Augusta Pàdel. La veritat que ha sigut tot un èxit de convocatòria amb 12 equips. Estem superorgullosos d'haver sigut seu, gràcies a la Federació Catalana per confiar en nosaltres i des d'aquí felicitar-los per la gran feina que estan fent i desenvolupant pel pàdel català. Encantats de poder col·laborar i poder seguir organitzant aquest tipus d'esdeveniments. En categoria femenina, l'equip del Reial Club de Polo de Barcelona s'ha imposat per un marcador de 2-1 al Club Júnior 1907 de Sant Cugat. En la lluita pel títol en categoria masculina, el Club Tenis Barcino ha resolt per 3-0 el duel final davant del Club Pàdel Vilanova. Felip Rodenas, president de la Federació Catalana de Pàdel, Helena Sant Martín, vicepresidenta institucional, i John Grau, cofundador d'Aurial Pàdel, han presenciat les finals i han entregat els trofeus als equips campions i finalistes. Volem donar les gràcies al Pàdel Augusta de Sant Cugat perquè tenen unes magnífiques instal·lacions on s'ha disputat la primera edició del Campionat de Catalunya de Superveterans. Bona participació, bons partits, hem tingut un dia fantàstic, finals molt emocionants i esperem que l'any que ve es torni a repetir, tornem a gaudir del pàdel dels veterans que ens fan sempre gaudir de bons partits.